Ei, supers, tinc una sorpresa per vosaltres. Marxo un lloc que jo crec que us agradarà bastant. Veniu, veniu. Ja he arribat! Soc a la Biblioteca de Sarrià. I direu, per què? Doncs perquè ja us puc explicar la sorpresa. I és que 3CAT estrena el seu nou videojoc, Drakamar. Va, que tinc moltíssimes ganes de jugar-hi. Veniu, veniu! Els dibuixos de com s'ha tot. Estem parlant amb els creadors del joc. Vamos a l'aigua. Ara ho estan provant els nens, però jo ja tinc moltíssimes ganes de provar-ho. Què us ha semblat el joc, noies? A veure. És molt divertit, té uns monstres com quasi tots els jocs i si et maten et donen els seus punts. Hola, com esteu? Com aneu? L'he provat, m'ha encantat. I vosaltres, us ha agradat? També, A mi m'agrada mola molt. moltíssim, Incorpora un munt d'elements de la cultura catalana. A mi, veure el pa amb tomàquet de per allà... A mi m'encanta. No, ja m'hi tens. I els camins de ronda, els nens i els he vist molt contents. Doncs m'alegro que us hagi agradat, eh? Escolta, jo tinc ganes de jugar-hi ja. M'encanta que vinguin fans dels Bet a veure'm. Estic molt contenta. Cap a l'aigua. Ra. Uau, que bo de salt de Superamunt. A veure, Kai, ja està bé tanta maquineta, A no? veure, va, que és hora de No, és marxar. una mica més, que acaba d'arribar el bosc. Kai, No. hem de marxar. D'acord. Va, som-hi. Va, anem. després ja jugarem. És veritat. Va.